mucha ilustración. Estamos cantando. Que la Rigoriana tiene mucha ilustración. Pues sabe tocar el chistú y un poquito el acordeón. También toca el pandereta y se llama pantaleón. Pantaleón, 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 pantaleón. Pantaleón, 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 pantaleón. Encantado de conocerle. Igualmente, bueno, os lo pasáis de coño, ¿no? Bueno. Está toda la plaza animada, ¿eh? Sí, Lo estamos disfrutando, sí. bueno, Venga. sí me gusta que disfrutéis. Gracias. Adiós, Hasta luego. Gracias. Una copa de Oye, que tengo que hablar yo ahora. Qui coneix aquest senyor? Jo. No, tu? A veure, digues, Helena. Qui és? Ah, bé. Aquest senyor on està? A l'Ajuntament. Que és la Allà a Sant Jaume. Això mateix, que és la Casa Gran, a Barcelona. Exacte. Allà... Un dia a Barcelona ha de tenir una alcaldessa. Home, i tant. Per què no? Oh, i tant. O sigui, I tant. és veritat. Eh? I què? Tu ballaràs, tu sí que ballaràs aquí. No t'agrada ballar? Sí, ajudeta amb el si una mica més gran, sí que tinc gràcies. Que Felip ara veieu ser l'alcalde i que és el que mana a Barcelona. Que mana a Barcelona. Va, que no ens capi. Senyores, mira què fes, sí, m'agrada. Jo soc soci d'aquí, Ah, sí? a Salvació Canela, ben cada dia. Ostres, La molt bé. piscina, baix, fa aigua aerobic a baix. Ens veiem cada dia a l'escola. Casualitat, és molt maco, molt bé. Té una nena i un nen molt macos, Ai, carai. Carai, Molt bé, mira, m'ho sí que em fa il·lusió. Sí. Adéu, que vagi bé. Adéu. Bueno, qué invierno, ¿no? Déu-n'hi-do. No pateixis que han de sortir a la força. Bueno, jo espero. Segur. Saps per què? Perquè ets el menys dolent. A l'eslògan el podem posar. Posem el menys dolent. Fem una foto. Ai. Mare, i que Fabra quedarà collonat. Te quiero, ¿ves? Es que no hay otro tío como este. ¿Vale? Venga. ¿Ya?